Aquest es diu Tururut. El gos Tururut era molt important allà on vivia. Però espera, que és que, aviam, vull contar un conte, però el vull contar a la manera tradicional. Què hauria de ser? Hauria de ser amb una bandúrria, com els joglars. Espera, que faig la bandúrria. Ja veuràs, Mira, la bandúrria també és molt senzilla i abans s'utilitzava molt per contar contes. Abans s'utilitzava molt per contar contes. Txatxan! Que tinc recursos. Espera, aviam si sona. Cranc, cranc, cranc. Doneu-me un la, sisplau. Teniu la? La! Doneu-me un la, sisplau. La... Ah, mira, sí que sona. Espera, doncs començaré. Cranc, cranc, cranc. Yeah! Vet aquí un gos que vivia. Cranc, cranc. De guardià d'una masia. Cranc, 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 cranc. El gos era molt decidit. Cranc. I quan algú venia, bordava molt fi. Voleu veure? Mira com feia. Sí, el gos tenia un amic molt especial. Era el signe Guapito, de bellesa natural. Mira, us ho presentaré. Ja veuràs. El signe és ben i ben maco, Espera, això si tant no, Sí. El signe guap... Guapito, no te me pongas chulito, Guapito. Hombre. Apa, sí, Ai, el signe, espera. Aquí és, home. Toma. Ai, espera que li faig així. Ai, espera que s'ho sembli. Aquí, el Guapito. Ai, espera. Ara ha canviat de color. Aquí tenim el Guapito i aquí tenim en Tururut. Aviam. Ai. Tururut, què fas? Doncs avui estic una mica gos. Ah, sí? Però si és que ets un gos. Ai, són un gos? I llavors, què faig parlar amb tu? Si tu és un signe. Sí, home, però estem aquí tot el dia i tenim una conversa, no? Ah, doncs sí! Cai! Surts de l'aigua i anem a fer un vol a veure els saneguets de l'Algolà. Els saneguets? Ai, quins bitxos més lletjos. Els pollets d'ànec són el més lleig. Jo no sé què faria si tingués un pollet així de lleig. Doncs seria com per escriure un conte, Sí, per contes estic jo. Apa, vine tu a l'aigua, anem a nedar. Ah, doncs sí. Sí, senyor. Per un dia es va acabar l'harmonia a la masia. Va arribar un gos gran, de dents afilades, que semblava acostumat a fer grans mossegades. Va entrar sense picar i a casa d'en Tururut es volia instal·lar. Espera, què ho farem? Farem el gos gran? Era d'esporuguir-se, perquè a més, el gos aquest estava ben afamat. Tenia molta i molta gana. I en Tururut, que estava tan mimat. Ai, senyor, mira quin gos aquest, Aquest ha sortit més gran. Buf! Buf, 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 buf. Jo sóc el gos gran. Sóc el gos gran. I aviam que té aquest per aquí. Ui! Si l'han posat macarrons! I l'han posat carcasses! Ui! Aquesta piltrafilla de gos, què faré? Ho faré fora. I així menjaré cada dia calent, Ai, si no tinc ni per començar. Aquí em quedo. Ai! Ai!
Eso, au, vés-te'n fora, home, que jo tinc gana. Ai, com plorava en Tururut. I és que estava ben fumut. Turum, turum, turum. Li havien fet fora de casa. Turum. Ja no menjava carcasses. Turum, turum, turum. En Tururut va provar de lluitar contra la bèstia. Sí, senyors, vermà. Per això... A la bèstia! Sí! Ho faré fora, aquest gos! Però en Tururut no tenia força. I era molta molèstia. Sí. Però per sort, el seu amic del cigne, oi, veig aquí, era màgic. I el va ajudar a fugir d'aquest destí tan tràgic. En Tururut, una cosa hauria de fer. Aquell gos gran li hauria de posar les ulleres perquè ho veiés tot així, colossal. Què fem? Li posem les ulleres ara que està dormit? Li posarem unes ulleres a aquest gosset. No li posem res d'ulleres perquè farem d'altres. Mira, aviam les ulleres. Escolta, ai, les ulleres que se m'han quedat, és el que passa amb el globus, que m'han petat i m'he espantat i tot, Mira quines ulleres li posaré jo. Ala, què t'has pensat? Ulleres màgiques per tothom. Mira, si li poso jo les ulleres. Ei, i ara està dormit, Ara està dormit aquest gosset. Apa, ai, que maco que s'hi veu, Sí, senyor. Aviam què fa el gos amb les ulleres màgiques. Oh, que bé que ha dormit, Ha dormit molt bé. Ai, on serà aquell ploramiques babau, estaquirot, d'aquell gosset que no serveix per res? I... Ui, sí que et sembla... Aquest sembla el seu cosí del Zumosol. Té la mateixa veu que l'altre, però és molt i molt més gran. Ui, mare meva, que jo ja m'he tipat, jo ja no tinc gana i no vull lluitar. Ui, potser toqui el dos, potser ja me'n vagi. Ai, que m'estic anant. Eso, vés-te'n fora, home! És un gos dolent, Apa, vés-te'n 4 masies més enllà, que n'hi ha un restaurant. I així aviam si t'atipes. Sí, senyor, hombre. Ai, que bé que vam anar a les ulleres. Sí, senyor. I també tenir la panxa plena. Perquè sí, els dos amics, ai, que m'enganxo, els dos amics es van quedar tots junts per jugar molt a les voreres. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Molt bé. Bueno. Molt bé. A Escena Viva, ja sabeu, han estat aquí amb nosaltres, fent avui, doncs, com podríem dir això, el que hem dit al principi? ¿Petardeo? Petardeo? No, Sí, home, mira no. que m'han petat, Home, això t'han petat? M'han petat, pum! Pum! No, a les ulleres, Molt pum! bé. Suposo que aquest espectacle els agrada bastant, suposo que als nens, no? Que Sí. Avui hem tingut algun nen petit per aquí, Sí, també mirant sí. a l'espectacle. Bueno, doncs ja sabeu que si voleu parlar amb ells, contacteu amb Escena Viva Espectacle, que la pàgina web és... www.escenaviva.com. Molt bé.